I molt bé, aquí estem, bueno, si ens esteu veient pel Facebook, hola, què tal? A l'altre costat, a la finestreta del costat, tinc a Gerard, el cuiner. Hola, Gerard, el cuiner. Què tal? Hola, Jordi, el com estàs? Com estàs? Bé, no? Bé. A Horta de Sant Joan estàs? Correcte, a Horta de Sant Joan. Passant fred. Passant fred, bueno, aquí també, quasi, eh? Però escolta, que ara arriba Setmana Santa i esteu de cul, no? Aneu de curar els que vos dediqueu a la restauració. Anem sense fer-nos, anem a tope. Però per què aneu de cul si la Setmana Santa no ha començat? Perquè fem producció abans que arribi la gent i anem preparant salses, anem preparant fondos, sofregits, i deixem tot que quan arribi tota l'oleada, tota l'estampida, estigui tot preparat i solventat perquè sigui ràpid el servei. I després ve... ràpid cap a casa i descansar. I després ve el baixón, no? I després el baixón. Després diu, ara... Ara què? Que tenia molta feina i ara no tinc res, no? És com la com s'hi diu? El síndrome aquest d'Edipo, no? Edipo és el de la mare, no? El d'Estocolmo, és? Sí. El d'Estocolmo me sembla que és el de... El que s'estàs empresonat? Quan agafes carinyos als sequestradors, sí. Vale. Sí, quan agafes carinyos als sequestradors. Però s'hauràs agafat carinyo en aquesta marabunta de gent que et ve, no? I dius, ara què faig, no? Estic buit. Me sento buit. Te sentes buit. Bueno. Pensa que passen de 600 persones a 30 persones. Vull dir, de cop, d'un dia... De cop, això, clar. Això psicològicament no és bo. No. No és bo. Vinga, va, què ens tens preparat? Que sé que tens molta feina. Què ens tens preparat avui? A veure, avui tenim preparada una pizza de calçots i pernil. Una pizza de calçots i pernil, però els calçots no estan fora de temporada, encara estan dins de temporada. Encara podem rascar alguna cosa, podem rascar alguna cosa. Anem a ensenyar estem veient la foto, és aquesta pizza. Aquesta pizza és la que farem a continuació i que a mi me consta que d'aquí poc la podré provar també. No? Correcte, la podràs provar. Molt bé. Pizza de calçot. Farem la massa, ens explicaràs com fer la massa i tot. Sí, per supost. Ah, vinga, va. Farem una massa que sobrarà, vull dir, donarà per a més d'una pizza, almenys unes 7 pizzes. 7 pizzes, anem a fer una massa de 7 pizzes. Però vinga, quan vulguis, comença. Sí. Ingredients. Doncs pues mira, l'ingredient de la massa són 550 grams de farina panificable, o sigui, farina de força. Això és aneu a qualsevol panaderia i li dius al panader, dius, dona'm mig quilo de farina de força i us la donarà. Bueno, us la vendrà, no donen res aquí. 356 grams d'aigua, 30 grams d'oli d'oliva, 12 grams de sal i 8 grams de llevadura fresca. Si no es té llevadura fresca, es pot fer en llevat sec, que vindria a ser uns 2,5 grams. A veure, la llevadura fresca és allò que van en daditos, no? Sí, allò és que es va acabar quan el confinament, perquè la gent es va tornar boja i va començar a comprar com si no hubiera un mañana. Pues, sí, i si no és aquesta llevadura, quina és l'altra que has dit? La seca, no la royal. No hem de confondre en royal. La química. És una llevadura que sembla... És una llevadura que sembla menjar de peix. Vull dir, si tu veus, dius... Oi, això és... Ah, vale. És llevadura seca, que es compra sobretot a les pastisseries, suposo jo. Vale. Vale. Dura molt més temps, vull dir... Vale. Tenim les llevadures. Jo els gasto de seca. Vale. Començarem amassant. Fem una massa, estem més o menys uns 5-10 minuts fent la mescla i amassant, fent que la massa quedi homogènia. I ja veurem que quan la massa ja queda totalment llisa a la superfície, la deixem reposar durant uns 5 minuts tota la massa dins un bol, que prèviament haurem embadurnat amb oli, i tapat, que no li toqui l'aire, si no farà una crosta que després ho notarem a la boca. Una vegada hagin passat aquests 5 minuts, agafem la massa, l'estirem, fem un caneló, com fem quan hem petits en plastilina, que l'estiràvem, fem una cel de massa i la tallem en 7 porcions. Aquestes 7 porcions les bolejarem. Bolejar significa donar-li forma de bola i que quede ben prieta. Vale. Que veiessin que està tibant la superfície. D'acord. I seria recomanable que aquesta massa reposés un dia o dos. I volem menjar. Bueno, és que jo soc dels que quan cuino vol menjar-me-ho ja, no... Espera, només dos dies. Si sou uns ansiosos i no teniu paciència, sí, ho podem fer reposar unes 5-6 horetes. Hòstia, és que per mi això ja és una eternitat. 5 o 6 horetes.
sabent que tinc la massa allí preparada per fer la pit. Jo sóc de la nova cultura. Bum, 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 sóc d'aquest segle, jo. Ho vull ja, pam, pam, pam. Però bueno, si paciència, cultiveu la paciència i queda més bo. Si la deixeu reposar, queda boníssima, esta massa. És molt bèstia. Vale. De fet, potser maten, hi haurà alguna loja que em matarà per donar esta recepta de massa, o sigui que... Vale. Sí. Perquè és... 6 hores, com a mínim 2 dies, perfecte. Sí. D'espera. No, com a mínim 6 hores, màxim 2 dies. 2 dies, vale. Mínim 6 hores. Vale, mínim, vale. Mínim de dir, no puc aguantar. Perfecte. Molt bé. Què més? Mentre es va reposar la massa, mentre està fent el repòs de 6 hores a 2 dies, agafem el cassot, el tallem en juliana. Juliana vol dir tallat finament en tires, vale? Vale. I ho fiquem a potxar. Mentre es vagi potxant, això és una recepta de la meva mare ho fem seva, això. Mentre es va potxant, li fiquem farigola, sí, en aquell potxat. Però quan ja està semiacabat, que veiem que aquell calçot caramelitza, ja té unes tonalitats marrons, ja fa una olor a torrat... Llavors se tira julivert, allà. De la potxada. Sí. No julivert, farigola. Ah, farigola. Calla, farigola. Farigola. Sí. I a més, en quantitat, vull dir, sense temor. Vale. Sense cap tipus de demo. I una vegada ja ho tinguéssim, ja que ha reposat la massa, l'hem estirat, agafem este potxat i l'estirem per sobre de la massa. Uh-huh. Vale. Fornissem a 200 graus durant 5-10 minuts. Vale. Aneu mirant, que la forn és un món. I quan el treiem del forn, fiquem unes quantes lonxes de pernil salat. Uh-huh. Recomiendo ibérico, perquè per la grasseta, la grasa sobre de en aquella calor... Farà que cuini millor tot el dia. Sí, i alguna vegada que jo l'he fet a casa, l'he acabat amb un ou ferrat i mozzarella pel costat. Vale. Aquesta pizza. I ja està, i preparada per menjar. Un sorret ja d'oli que sigui molt d'oli d'oliva. Pues aquí veiem la imatge, aquesta és la pizza, ja veiem el pernilet, la tomata, amb aquesta massa que s'ha fet en 2 dies. Quina diferència hi ha de gust quan hem d'esperar la massa? Avui tinc la llengua molt tonta. Hi ha diferents motius. Sí. Hi ha molts motius per deixar que una massa de fermentada reposi. El primer motiu és perquè organolèpticament ens senta millor. Al moment de digerir una massa fermentada ens senta molt millor. Una massa que tardat dos dies en reposar, que 6 hores. Els ferments estan en plena ebullició, han vale. fet tot el gas que havien de treure i és molt més digerible. I dos, és més interessant a nivell palatal. Una massa de 2 dies de ferment té notes àgries, és més esponjosa, et fa saliva molt més, aquestes notes àgries te fan saliva molt més quan te ho menys. Vale. Però es pot sacrificar tot este plaer per les ànsies de menjar-se una clar. Pizza. Clar, és que... Pot sacrificar. És que fer una menjar per a 2 dies vista és difícil, això. Mal de cocinero. Tu imagina't com són els de casa meva, saps? Vull dir, papa, puc menjar-me esta hamburguesa? No! Dos mesos de maduració. Dos mesos. Dos mesos esperar-se. Jo és que no... Sí. Jo no podria. En tot cas, estarà boníssima aquesta pizza, que la gent ho provi des de casa. La nova recepta de Gerard. Pizza de calçot. Pizza de calçot. Que jo no he provat mai. A més, el calçot, que és una ceba més dolceta, no? Més juganera que la ceba que coneixem. Gerard, moltes gràcies. I fins a la propera. Adéu. La setmana que ve, si es pot. Adéu, Jordi.